Estem a Villarrica i aquí al meu darrere hi podeu veure un volcà que està nevat. És el volcà de Villarrica, o conegut també com a Ruca Pillan. I és que els maputxes que habiten per aquesta zona creuen que a tots els volcans hi ha un ésser, un esperit. Els hi diuen Pillan, per això es diu Ruca Pillan. També els maputxes expliquen que fa molts i molts anys aquest volcà, el Pillan que hi ha a dintre, va tenir una disputa amb el Pillan d'un volcà que hi ha molt a prop, en Quetrupillan. Sembla ser que Ruca Pillan era molt més tranquil, més aviat es defensava, enviant forts vents, mentre que Quetrupillan el que feia era llançar pedres, rocs, foc. Com que Quetrupillan es pensava que anava guanyant, un dia es va relaxar. Així que Ruca Pillan va llançar una forta bufarada de vent. Va ser tan forta que va escapçar el volcà Quetrupillan. Per això ara Quetrupillan ja no està actiu. Sí? I sembla ser que els seus terrenys ara estan en calma. En canvi, aquest volcà d'aquí al darrere és un volcà que a dia d'avui encara està actiu.